Els nostres tertulians d'avui. En primer lloc presentem el Ricard Checa, president del Sindicat de Periodistes a Tarragona. Bona tarda. Bona tarda. En Pitu Terrassa, director del tottarragona.cat. Bona tarda. Molt bona tarda. I avui la presència d'Octavi Saumell, que és periodista del Diari Tarragona. Primer dia que vens al debat, espero que t'ho passis bé. Molt bé, moltes gràcies. Senyors, ens queden 5 minuts. Jo voldria parlar d'un tema abans d'acabar, que és el tema del Nàstic, però també vull informar que avui Canal Català Tarragona posa en marxa un nou portal web, el www.canalcatalatarragona.tv. La situació del Nàstic, perquè és un d'aquells temes que amb el canvi d'entrenador ara quan falten 10 jornades o 12 jornades per acabar la Lliga, quan semblava ser que el Nàstic pujava però ara sembla ser que baixa, amb un deute que sembla ser que és considerable, Pitu. Dos coses i molt ràpides. Primera, enhorabona per la web perquè he tingut oportunitats ja de comprovar que funciona i funciona, funciona molt bé. Funciona. I per tant, si no han tingut prou d'aguantar-los durant 3/4 d'hora, ho poden anar seguir mirant als seus ordinadors. Pel que fa al Nàstic, a mi el que, home, a mi em preocupa i m'agradaria que el Nàstic no solament tornés a primera divisió, sinó que fos campió d'Europa i del món. Però a mi que realment me preocupa avui per avui del Nàstic és el deure, el nyap, el bony que té, que està estimat en uns 4 milions i mig d'euros i que segurament amb la incorporació del nou entrenador, amb l'acomiadament del seu moment, el senyor Pinilla, s'incrementarà i a final de temporada podria arribar, jo crec, fins als 5 milions d'euros, o 5 euros. I això sí que preocupa. I em preocupa encara més que els accionistes de referència, com es diuen, no apujinin la pasta i sigui l'Ajuntament, és a dir, tots nosaltres, qui finalment acabem de pagar aquesta història. Això és el que em preocupa. Sí, perquè l'Ajuntament té un 33% de les accions del Nàstic. O una mica menys. Em sembla que amb l'ampliació de capital que vol fer, que baixarà el 28 o... Bé. En fi, té molts diners. Jo estic d'acord amb el Pitu. Lo preocupant no és la situació esportiva, perquè la situació esportiva estem relativament bé. Estem a la zona mitja de segona divisió, alguna cosa que fa 10 anys haguéssim firmat tots. El que és preocupant és el que diu el Pitu, el guany econòmic. Tenim, recordo, un camp nou per fer, que a veure si es fa algun dia, si ens donen la capitalitat dels Jocs del Mediterrani del 2017 i el paga el COE. Però, en fi, pel que fa a l'arribada de Luis César, doncs a mi... Jo no era partidari de fer fora el César Ferrando, perquè crec que la situació esportiva és bastant bona, però Luis César a mi personalment m'il·lusiona, és l'entrenador que ens va portar a primera divisió. I en fi, que espero que acabem, com a mínim, jo afirmo que acabem on estem ara, al final del temporada. Com l'acudit, que me queda igual, no? Quedava l'ordi. A mi el Nàstic, la veritat és que m'importa molt poc. Tot malament, La veritat és que m'importa molt poc. A mi el que em preocupa és que a canvi de gastar-se tants diners amb el Nàstic i perquè uns quants vagi a cridar i a fer soroll al camp, jo el que crec és que s'hauria, des de l'Ajuntament, crec que s'hauria de fer aplicar molt més les mesures per crear llocs de treball i tot això. A mi el que em preocupa és l'atur i no la pallassada aquesta que moltes vegades fa el Nàstic. Doncs senyors, gràcies per la vostra presència. En Pitu Terrassa, Ricard Checa, Octavi Saumell, ha estat un acompanyar-nos. Demà més.